què passa el dimarts? Que surt el rei. Que surt el rei i ho talla d'arrel. I és això que també marca un abans i un després. Si el dilluns semblava que encara podia quedar un mínim de dignitat en alguna de les formacions polítiques que podien censurar això democràticament, per això serveix el Felip VI i surt l'endemà i ho talla absolutament d'arrel. I no només ho talla, sinó jo crec que amb una irresponsabilitat absoluta, dona un missatge a la societat espanyola i als partits espanyols, deixeu-m'ho dir així, ho diré col·loquialment, que barra lliure per acabar amb el problema català. Barra lliure. Absolutament, al marge dels mínims drets civils, democràtics o drets humans.